Molt bé, explica'ns una mica per què aquesta incorporació. Bé, primer perquè fem vindre i col·laborem amb una persona, amb un noi que ha sortit i ha fet gran part de la seva vida, trajectòria futbolística al Júpiter. No? Crec que això era fonamental per poder-se fitxar amb algú. No? Després també per el seu treball que ha realitzat amb una entitat amiga d'aquí a Barcelona i amb la que ha realitzat una bona tasca en diferents funcions mentre ha estat a dintre d'ells, i crec que això és la figura. Nosaltres per què incorporem aquesta figura? Bé, creiem que la figura, crec que és l'hora de que Júpiter pugui tindre aquesta figura, perquè crec que fins ara han patit, no amb anterioritat temps, però en diferents èpoques del temps han patit que potser ens ha faltat una peça per poder-se acabar de fiançar o acabar de polir o ajudar tant a la part tècnica com a la directiva a encertar amb els fitxatges, encertar amb la política d'objectius, que és el que han de fer, la manera de treballar, col·laborar amb els tècnics. Crec que l'incorporem a Primera Catalana perquè crec que també amb David podrem veure el que tot ens pot aportar i donar-li el temps perquè adquireixi l'experiència per poder-se desenvolupar en aquesta tasca, i creiem que ho fem des de Primera Catalana perquè pretenem créixer l'entitat i volem créixer amb tota la gent en la que estem rodejats, i en les que realment creiem. Crec que és important perquè ell vingui ara en aquest moment, perquè vull dir, a l'entitat volem marcar-se diferents objectius, diferents facetes per poder anar millorar, i crec que és el moment idoni per haver-lo incorporat. Crec que amb això, en un futur pròxim i a llarg plaç, es té que donar un rèdit bastant important en quant a l'entitat i en quant a el que volem, que és en cas el primer equip. Quina sensació tens per aquest càrrec? Bueno, tot va començar al novembre, quan vaig rebre la trucada del Santi. Em va comentar que estaven pensant en introduir aquesta figura de secretari tècnic. A mi, sincerament, em va sobtar perquè, ostres, al final jo vinc a un club que, com ha comentat en Joan, vaig estar 3 anys com a jugador, 5 anys com a entrenador de futbol base i, bueno, al final aquest any la temporada pel Júpiter ha sigut una miqueta complicada. Portaven d'una època que en Juanjo García, que portava molts anys a la casa i va fer una molt bona feina, que ell era el que decidia a nivell esportiu, i ara volen introduir aquesta figura que sigui com a nexe d'unió del filial primer equip i una secció del femení per intentar portar el Júpiter on es mereix, intentar assolir els objectius i fer un grup de treball molt proper, amb gent de la casa, amb gent amb ganes, amb il·lusió, intentar, per la meva part, portar molts èxits al club. Suposo que una oportunitat per tu. Sí, bueno, com ja sabeu, jo treballava a Sant Andreu, allà vaig iniciar un projecte amb Alex Redondo fa 3 anys a la coordinació del futbol base. Jo crec que van fer una bona tasca. Jo aquest any em vaig separar per motius laborals i vaig continuar en el cos tècnic de Miquel. L'oferta que em van fer i la secretaria tècnica és una manera de créixer. A mi és una tasca que m'agrada molt, que jo com a coordinador ja es podia semblar una mica, però sí que introduir-me una miqueta al món amateur en aquesta funció em motiva molt i per això estic aquí. Com veus la plantilla? Què li falta? La plantilla, hem fet 8 renovacions dels jugadors de la temporada passada, hem incorporat ja bastants jugadors, tenim actualment 18, acabem d'anunciar ara un fitxatge d'un lateral dret que ve del Granollers, que és Carles Mur, i falta un parell de retocs per ser els 20 jugadors que volem fer. Al final estem en comunicació directa amb l'Àlex Martínez, que és el míster, però intentar fer una plantilla molt competitiva, amb molta il·lusió, moltes ganes, que vinguin a sumar a nivell humà i a nivell futbolístic, i que
el Júpiter l'any que ve, a la primera catalana, sigui partícip i sigui protagonista en la categoria.